noches, bona nit, fallers, falleres majors, presidents, amics, familiars, tots de la nostra comissió. Benvinguts al nostre casal, on anem a celebrar l'acte molt important com és el de la proclamació de les nostres falleres majors per al present exercici 2014-2015. En primer lloc, vull, en nom de tota la comissió, donar les gràcies a les nostres falleres majors, Inés i Laura, i a les seues respectives famílies per haver tingut la gentilesa d'oferir-nos este fabulós sopar, per a la qual cosa demane un fort aplaudiment per a ells. Solicite la presència en l'escenari del nostre president infantil, el xiquet Juan Francisco Bueno i Sánchez, i del nostre president, en Josep Oliver i Alba, per a donar fidel testimoni de tot. De donar l'oportunitat d'acomiadar-se de la seva comissió a les dos falleres majors que han reinat en el passat exercici faller 2014. Elles són la xiqueta Lucía, Esteve i López i la senyoreta Arantxa, Perea i Domínguez. Que ha sigut la primera vegada en la història de la nostra falla en què dos falleres majors són preseleccionades al mateix temps per a l'acord d'honor de la fallera major de València. Arantxa, no ha pogut ser el teu somni, però nosaltres, la teua falla, que te vol i t'estima, estem molt orgullosos de com eres i com ens han representat. Gràcies, Arantxa. Vull aprofitar este moment tan especial per a felicitar a la família de Lucía, en nom de tota la comissió, i expressar que tots nosaltres pensem que té moltes possibilitats de ser fallera major de València. Lucía, molta sort, la teua falla està en tu. Lucía i Arantxa, voldria dedicar-vos aquestes xicotetes paraules. Falla és una paraula valenciana que vol dir foc, i el foc és l'element principal de la nostra festa. En primer lloc té la paraula la xiqueta Lucía, Esteve i López, fallera major infantil de l'any 2014. Bona nit a tots. Esta nit és molt especial per a Inés i Laura, perquè avui comença a donar llum el seu somni. Però si em permeteu, abans de començar el meu discurs i dedicar-les unes paraules a elles, volia agrair tot el suport i afecte que em vau donar tota la comissió el passat 27 de setembre. Ara és el torn de la senyoreta Arantxa, Perea i Domínguez, fallera major de l'any 2014. Molt bona nit a tots. En primer lloc, vull donar l'enhorabona a Laura i a Inés per la magnífica nit que no va tindre i que segur que no s'oblida de la vostra ment. Gràcies, Lucía i Arantxa, per les vostres emotives paraules. I ara els nostres presidents vos van obsequiar a un dels símbols de la nostra terra, aquestes flors. I ara sí, fallers, falleres, despedim a Lucía i Arantxa amb una merescuda ovació en agraïment per la seva entrega i saber estar al front de la nostra festa. Demane, puja al nostre escenari la fallera major infantil de la falla Joan d'Aguiló, avinguda Gaspar Aguilar,
Chiqueta, Inés, Pruseit i Berarte. La proclamació reba l'oficialitat que mereix, pregue al nostre secretari general, en José Muñoz i Montoro, faça lectura de l'acta de nomenament de la fallera major infantil per al present exercici faller, tenint com a fidel testimoni a tots els fallers i falleres de la nostra comissió. Buenas noches. Como secretario general de la Asociación Cultural Faller Juan de Aguiló, Avenida Gaspar Aguilar, me es grato transcribir el extracto del acta de la Junta General Extraordinaria celebrada el viernes día 6 de 6 de 2014, y en la que entre otros asuntos se acordó por mayoría de los asistentes nombrar fallera mayor infantil de la Asociación Cultural Faller Juan de Aguiló, Avenida Gaspar Aguilar, para el ejercicio 2014-2015 a la niña Inés Pruseit Belarte. Y para que quede constancia, en cumplimiento de lo que establece el segundo de disposición transitoria, la primera de la ley tal, y de acuerdo con el vigente reglamento fallero, firmo y rubrico el presente certificado en Valencia 4 de octubre de 2014. Continuant en el protocol que aquest acte es mereix i per a completar l'escenari, en els nostres màxims representants de la nostra comissió, pregue la presència en el nostre escenari de la senyoreta Laura Lozano i Domínguez, fallera major de la falla Joan d'Aguiló, Avinguda Gaspar Aguilar, per a l'exercici 2014-2015. Torna a donar la paraula al nostre secretari general, en José Muñoz i Montoro, per a que faça lectura de l'acta de nomenament de la fallera major per al present exercici faller, tenint com a fidel testimoni a tots els fallers i falleres de la nostra comissió. Como secretario general de la Asociación Cultural Faller Juan de Aguiló, Avenida Gaspar Aguilar, me es grato transcribir el extracto del acta de la Junta General Extraordinaria celebrada el viernes 13 de junio de 2014. Ahora han dicho 13 del 6. Entre los que otros asuntos se acordó por mayoría de los asistentes nombrar el faller mayor de la Asociación Cultural Faller Juan de Aguiló, Avenida Gaspar Aguilar, para el ejercicio 2014-2015 a la señorita Laura Lozano Domínguez. Y para que dé constancia y de acuerdo con el vigente reglamento fallero, firmo y rubrico el presente certificado en Valencia 4 de octubre de 2014. Gràcies, senyor secretari, per donar esta oficialitat a l'acte. M'agradaria dedicar-vos unes xicotetes paraules a cada una de vosaltres escrites amb tot el meu afecte. En primer lloc, per a Inés. Anuncia la matinada, la rosada fresca i espessa, i tu, fallera temprana, anuncies el clamor de la nostra festa. Inés, volem veure sempre en ese somriure, volem veure sempre en il·lusió, volem veure sempre en esa llum que desprens, perquè el que fa un somni, una quimera, avui s'ha fet realitat. I la teua alegria i dolçor fa que mos contagies a tots. Fallers, falleres, tenir la nostra Regina d'enquant,
fallera major infantil de l'any 2015, Xiqueta, Inés, Rossell i Belarte. Laura, portes en la sang la nostra festa. La teua elegància no té competència. La teua cara és com una nineta. La llum dels teus ulls reflecteix la il·lusió i ara tornes en il·lusió a representar-nos. Eixe sentiment que dus dins del cor és portar sempre, amb molt d'orgull, el nom de la nostra falla. El teu amor a València i a les falles no té competència. Així tens el teu desig. Fallers, falleres, vull anunciar-los que ja tenim fallera major. Fallera major per a l'any 2015, senyoreta Laura Lozano i Domínguez. Anem a rebre en el nostre escenari a la fallera i estimada amiga Maite Belarte, mare de la nostra fallera major infantil. Inés, no vull oblidar demanar-te que li digues i expresses en nom de la nostra comissió a ton pare Berna el nostre agraïment per deixar que sigues la nostra fallera major infantil. Però abans voldria escoltar aquestes paraules. Hola Inés, lo siento muchísimo que no puedo participar hoy en el momento de la inauguración, pero quiero decirte que soy muy orgulloso por haber nombrado la fallera mayor infantil de este año. Te quiero muchísimo y te deseo un tiempo feliz y apasionante. Me alegro muchísimo verte para la presentación en noviembre. Mis besos de papá y recuerdos a todos de Múnich. Pregue la presència en l'escenari de 3 fallers de la nostra comissió que estan desitjant compartir a Laura este acte. Ells són els pares i el germà de Laura, Juan Carlos Lozano, Mila Domínguez i Carlos Lozano. Inés, una vegada anomenada com a regina infantil de la nostra comissió i perquè quede constància escrita del teu nomenament, el nostre president infantil, Juanfra, et farà entrega del pergamí acreditatiu al nomenament de fallera major infantil per al present exercici. De la mateixa manera, serà el nostre president Pepe qui faci entrega a la nostra fallera major Laura del pergamí on queda acreditat i escrit el nomenament al càrrec de fallera major per al present exercici. I una vegada entregats els pergamins, anem a escoltar els seus sentiments i les paraules
que en primer lloc en dirigirà Inés. Té la paraula la nostra fallera major infantil, xiqueta, Inés Prusell i Belarte. Hola y buenas noches a todos. Yo soy Inés Prusell Belarte, la fallera mayor infantil del año 2015 de la falla Juan de Aguiló. Hoy quiero empezar dando las gracias a Pepe y a la junta directiva por haber hecho mi sueño realidad, y también a mis padres que han hecho que fuera fallera mayor infantil, y a mi abuela que me ha ayudado mucho. Gracias a toda la comisión por haber confiado en mí, y a las delegadas de infantiles, porque sin ellas todo esto no sería posible. Y sobre todo a mis 3 acompañantes, Laura, Pepe y Juan Fran, que para mí son 3 amigos más. Bueno. Després d'aquestes boniques paraules d'Inés, anem a donar l'oportunitat de dirigir-se a tots nosaltres a sa mare Maite. Té la paraula Maite Belarte. Buenas noches a todos. Pues yo cada vez que me subo a este escenario me subo con nervios y con emoción, pero esta noche tengo una emoción y una alegría que es especial, porque proclamamos a Inés la fallera mayor infantil de nuestra falla. Inés es sin duda lo mejor que me ha pasado en la vida. Inés me hace crecer cada día como persona, pero también como fallera. I una vegada sentides aquestes boniques i emotives paraules per la meva amiga, de la meva amiga Maite, gràcies, a la seva filla Inés, esta nit volem també que s'expresse els seus sentiments la recent proclamada fallera major. Per lo tant, té la paraula la nostra fallera major, senyoreta Laura Lozano y Domínguez. Buenas noches a todos. En primer lugar, quería dedicarle unas palabras a esas 4 personas que nos han representado durante el ejercicio anterior: Roberto, Arantxa, Víctor y Lucía. Juntos habéis formado un gran equipo, representando siempre a la falla de una forma brillante. Con vuestro permiso, Robert y Víctor, voy a dirigirme ahora de una forma especial a dos de las protagonistas de esta noche, Arantxa y Lucía. Esta noche despedimos vuestro reinado, recordar que siempre seréis nuestras falleras mayores del 2014. Lucía, eres una fallera de los pies a la cabeza. Tu sueño ahora continúa. Y quiero ofrecerte mi más sincera enhorabuena por tu reciente elección para la Corte de Honor de la Fallera Mayor Infantil de Valencia, y desearte mucha suerte en el siguiente objetivo. Disfruta de cada segundo de este año, pues será más que especial. Espero que podamos disfrutar mucho de ti y decirte que tienes en mí todo el apoyo que necesites. Un beso enorme, pequeña. Deciros que me siento muy orgullosa de poder representar a la mejor comisión de Valencia, a mi falla, la de siempre, la que llevo en mi corazón. Gracias a todos. ¡Viva la falla Juan de Aguiló y viva las fallas del 2015! També volem donar l'oportunitat d'expressar els seus sentiments als orgullosos pares de Laura. No sé qui va parlar d'estos. Juan Carlos. Yo no llevo chuleta, ¿eh? Siempre me acaba tocando a mí. Bueno, en primer lugar, muchas gracias a todos por asistir esta noche. Estamos muy contentos de tener aquí tantos amigos y disfrutar de vosotros. Realmente esta falla es increíble.
Yo a veces le digo a mi familia voy a borrarme y tal, pero llegan estos momentos y la verdad es que todo esto se vuelve de otra forma y es increíble la familia que hay aquí, los amigos que hay aquí y verdaderamente aquí me siento increíblemente bien. O sea, en primer lugar, decir que Laura tenía una ilusión tremenda por este año. Nosotros hemos hecho todo lo posible para que sea lo más feliz posible. No son años fáciles para mí en estos momentos ni para nosotros. Hay muchas dificultades, pero vamos a hacer un esfuerzo tremendo para que Laura sea feliz. Y pues... faran entrega de sengles rams de flors a Maite i Mila, mares de les nostres falleres majors, agraint a les dues famílies tot l'afecte i suport oferit a les seues filles i a la nostra comissió. Mercedes Luque, yaya de Inés. Sí, está bien. Bueno, hoy lo primero que tengo que decir es que aquí, con el testimonio de mi hija y mi nieta, he visto tres caras de la realidad, la que voy a decir yo y la que ellas han dicho, que es la misma verdad, pero vista en tres prismas diferentes. Voy a empezar con lo que había escrito para mi nieta Inés. Querida Inés, ¿no esperarías tú que fuese yo quien viniese hoy a hablar esta noche de ti? ¿Qué puedo decir de ti? Como persona eres noble, cariñosa, generosa y responsable. Tienes buenos sentimientos, eres amiga de tus amigas y además eres guapa. Como abuela... Gracias, Mercedes, por estas palabras. Nuestra comisión desea hacerte entrega de este detalle floral y te despedimos con este fuerte aplauso. Demane la presencia en el escenario de María Isabel Domínguez, tía de Laura. Nerviosa, no sabéis ni cómo. Y luego me dicen que yo me subo en los escenarios. Bueno, buenas noches, falleras mayores, presidentes, falleros, falleras, amigos todos. Protocolo de protocolo, chicas. Lauri, porque para mí eres Lauri. ¿Quién me iba a decir a mí que hoy sería yo la que compartiría este momento contigo? ¿Qué puedo decir? Eres una persona muy especial en mi vida, dulce, cariñosa, noble, guapa por dentro y por fuera. Tu paso por la falla va dejando huella desde el momento en que naciste, empezando a formar parte de esta gran comisión
Que me voy liando. Lleno de ilusión y felicidad, que es lo que te mereces. Visca la Falla Juan de Aguiló, visca Valencia. Gràcies, Maribel, per aquestes paraules. La teua comissió desitja entregar-te este detall floral en agraïment a aquestes paraules. Enhorabona a les dues famílies i moltes gràcies per la vostra presència en el nostre escenari. En nom de la comissió de la Falla Joan d'Aguiló, Avinguda Gaspar Aguilar, vos desitgem tingueu un any molt feliç e inolvidable per a les dues famílies i vos despedim donant-vos les gràcies en esta forta ovació. I com ja tenim els dos representants de la festa infantil d'enguany, Inés i Juanfran, tan sols es resta rebre a la persona encarregada de satisfacer la il·lusió de la nostra menuda comissió infantil, el nostre artista de la falla infantil, en Ricard Balanzà, al que pregue la presència en l'escenari. Ricardo, vas ser col·laborador com a artista faller de David Moreno durant 4 anys, amb molts de premis. Ja fa en el tercer any que eres el nostre artista de la falla infantil i l'any passat vas obtindre el segon premi de la secció quarta i el segon premi d'Ingeni i Gràcia, per a la qual cosa esta comissió està molt contenta en el teu treball. Sabent de la il·lusió i les ganes que tens per a fer una bona falla, per a guanyar un primer premi que nosaltres com a comissió també desitgem. I jo estic segura que en les teues mans i el nostre recolzament el teu treball se veurà recompensat. Seguidament signarà el contracte de construcció de la falla d'enguany, la qual estem segurs que serà un gran èxit. Moltes gràcies, Ricardo, per la teua presència i ens despedim a este fort aplaudiment. La il·lusió dels fallers de la nostra comissió major en el monument d'enguany. En Ignacio Ferrando, pregue la seva presència en l'escenari. És un artista consagrat en el món de les falles. Té experiència, il·lusió i professionalitat. Són 3 de les característiques que reuneix este artista faller. Només porta des de l'any passat com a artista nostre, però confiem plenament en el seu treball. L'any passat va aconseguir el 8è premi de la secció segona A. Esperem que tingues un exercici replet d'èxit en el teu treball i que l'èxit més gran l'obtingues en la nostra comissió. Bé, a continuació signarà el contracte de construcció de la falla d'enguany.
té el gust de regalar a Inés, Juanfran i Laura les bosses de la falla que se plantarà enguany en la nostra demarcació, per a que tinguen un bonic record del monument de l'exercici 2015. Els nostres presidents obsequiaren amb sengles rams de flor a les nostres falleres majors. Té la paraula el nostre president, en José Oliver i Alba. Inés, Laura, Falleres Majors 2015, Juanfran, President Infantil 2015, Lucía y Arantxa, Falleres Majors 2014, Víctor, President Infantil 2014, presidents de Falla de l'agrupació, bona nit i benvinguts al nostre casal en esta nit tan important per a la nostra comissió i tan especial per a les nostres Falleres Majors i les seues famílies. Abans de començar la meva locució, vull donar les gràcies en nom de la comissió i en el meu propi a les nostres Falleres Majors Inés i Laura i les seues respectives famílies pel fabulós sopar que ens han oferit. I donar-li també l'enhorabona al bon amic Pol Giner i al seu equip per la preparació del mateix. D'Ignacio i Ricard, els nostres artistes fallers, amb els quals hem oficialitzat davant de tota la comissió la firma dels nostres monuments fallers, Lucía i Arantxa, Arantxa i Lucía. Ha sigut poc el temps que he pogut compartir amb vosaltres dos com a falleres majors de la nostra comissió, estant en el càrrec de president. En aquest poc de temps m'he adonat de tant que voleu a la falla i la felicitat que heu demostrat representant a la nostra comissió en tots els llocs. Sou conegudes i volgudes per tot el món faller, agrupació Laura i Inés. He de confessar-vos l'immensament feliç que em sent en aquests moments de veure-vos tan radiants i amb aquesta immensa felicitat per veure complit aquest somni que tantes vegades havia passat per el vostre cap, arribar a ser les reines de la nostra comissió. És indescriptible i inenarrable el sentiment que t'embarga quan estàs representant a la teua falla des del càrrec més important d'una comissió. Us ho dic per experiència. Eixe és el sentiment que jo tinc i és el mateix que en aquest moment veig en els vostres ulls. Uns ulls replets d'una felicitat completa al saber que per fi aquest somni s'ha fet realitat. Vull donar les gràcies a tots els que han fet possible este bonic acte, a la delegació de protocol, secretaria, llums i so, casalers, fotògrafs i especialment a la nostra presentadora, Consuelo. Gràcies i bona nit a tots. Com a passador d'or, finalitzem cantant tots junts l'himne de la comunitat. Gràcies per la seva presència i bona nit a tots.